Hola! Avui toca limpiar les fulles de les meves plantes. Sempre intento fer-ho com si fos un ritual, on no només dedico temps a limpiar les plantes, sinó també l'ambient del meu menjador. Primer, preparo el difusor en Thieves, una barreja d'olis que ajuda a desintoxicar l'espai i a les plantes les posa contentes. A més, com estos dies fa tanta calor, he afegit unes gotes d'eucalipto per a crear un clima més fresc, que la veritat és que jo també ho agraeixo. Per a humitejar les fulles, faig servir 4 olis essencials que en esta època de l'any hi van molt bé. A la descripció del vídeo us posaré quins olis són i les quantitats que he posat de cadascun per a que pugueu fer-ho a casa quan vulguéssiu. Vaig veure a través d'una noia que segueixo a Instagram que utilitzava estos guants de microfibra per a netejar les seues plantes, i la veritat és que van molt bé. Quan ja tinguéssiu els guants ben humits, només us caldrà anar planta per planta i limpiar les fulles tant per dalt com per baix de la fulla. Penseu que este rato no només és per a limpiar les plantes, també pot servir per a desconnectar de la rutina laboral o per a reflexionar sobre el vostre dia a dia des de la tranquil·litat de la vostra llar. Aprofita i posa música que t'agrade, ja sigui música relaxant que t'ajuda a la meditació o alguns temazos per a ballar i descarregar energia. La veritat és que ara feia dies que no les limpiava i mireu que brutes estaven. Així que ja sabeu, planta neta, planta contenta. Adeu!